dins l'horitzó. Però si el que vols és conèixer el fons marí, recórrer els oceans a bord d'un submarí. Els vehicles fan que puguis desplaçar, ja sigui per la terra, pel cel o per la mar. Els vehicles fan que puguis descobrir un món interessant que et durà molt lluny d'aquí. Bicicletes, tricicles i patins, autobusos, motos xules i avions, helicòpters i tremplen de vagons i un coet sideral que funciona amb un motor de vapor. Els vehicles fan que puguis desplaçar, ja sigui per la terra, pel cel o per la mar. Els vehicles